Bon dia des de Sant Boi de dissabte, 17 de desembre del 2011. Fa un dia amb molt de vent, o sigui, fem més o menys a 10 graus, i aquesta és la plaça d'Antonio Lara. Molt bon dia avui Llobregat. Ah, no sé si es veu, però ja està encada la lluna. Bé, doncs fins demà i cuida amb el vent.